Hola, famílies, com esteu? Mireu, avui farem un conte dedicat als papes, a les mames i a totes aquelles persones que tenen cura de vosaltres, perquè mira si em fa de dies que estan cuidant de vosaltres. Així que, primer de tot, aneu al pare, a la mare o qui sigui que us estigui cuidant i li feu un fort petó. Molt bé. Aquest conte va dedicat a vosaltres, papis i mamis, i persones que teniu cura, perquè de vegades sabeu que, nens i nenes, que els papis i les mamis també s'equivoquen. Diu que hi havia una vegada una nena que es deia Mar, que va arribar a casa seva i va anar directe a la nevera. I va començar a buscar una taronja desesperadament. A veure, un pot de mostassa, no, un pot d'olives, no, a veure, un iogurt, no... A veure, ja tinc la meva taronja, ja tinc allò que jo volia! I en aquell moment en què aconseguia la taronja, el seu germà Sergi també entrava per la porta de casa i buscant una taronja, i al veure que la Mar tenia la taronja a la mà, li va agafar! I la Mar va dir, què fas? Que és meva! I el Sergi va dir, no, que és meva! I es van començar a barallar, que dona'm la taronja, que me la donis, que no, que és meva! Que és meva, que és meva! I es van estar barallant per aquella taronja fins que va arribar la mare i va dir, prou! Ja n'hi ha prou! Home, què esteu fent barallant-vos per aquesta taronja? Mireu, ja sé que només queda una taronja, havia d'anar a comprar, però què us penseu? Amb això el confinament no és pas fàcil, ser mare avui en dia. Ai, sort que jo sóc una mare justa, i el que farem serà partir aquella taronja. Clar, la mare va pensar que els havia d'ensenyar a compartir, que sí? Així que va agafar aquella taronja, va dir, agafaré aquesta taronja, la partiré per la meitat i en va donar una meitat per la Mar i una meitat pel Sergi. Quan va acabar, el Sergi i la Mar creieu que estaven contents? No! Sabeu per què? Perquè la Mar es va mirar aquella taronja i va dir, però si jo volia tota una taronja sencera, només volia la pell per fer el pastís i ara mitja taronja no podré. I el Sergi, que tenia molta set perquè havia arribat la calor i tenia moltes ganes d'un suc de taronja, amb mitja taronja, no en tindria pas prou. Aquí hi ha passat alguna cosa, que sí, la mare tenia tota la bona intenció però no ho ha acabat de fer bé. Què ha passat? Què creieu vosaltres? Què hauria d'haver fet diferent la mare del Sergi i la Mar? Que per cert es deia Berta. La Berta què hauria d'haver fet? Anem a provar-ho, anem a rebobinar la història i tornem-la a començar. Diu que hi havia una vegada una nena que es deia Mar, que va arribar a casa seva amb moltes ganes de fer un pastís de taronja i va obrir la nevera, va agafar l'única taronja que quedava i va decidir que faria un pastís en el moment en què el seu germà Sergi va arribar amb moltes ganes de fer-se un suc de taronja i al veure que la Mar tenia la taronja a la mà, li va agafar i la Mar i el Sergi es van començar a barallar per aquella taronja quan de cop i volta la seva mare, la Berta, va arribar i va dir prou, ja n'hi ha prou, què feu barallant-vos amb una taronja? Però aquella vegada la Berta va fer una cosa diferent i els hi va preguntar per què volien la taronja. I la Mar, en sentir la pregunta, li va dir, jo vull la taronja per fer un pastís. I el Sergi li va dir, jo vull per fer un suc de taronja. I en aquella vegada, sí, la Berta, la mare, els hi va dir, mireu, no us heu de barallar, perquè voleu parts diferents de la taronja. Així que va agafar aquella taronja, la va pelar, i mireu què va fer. Li va donar la pell a la Mar perquè fes un pastís i la taronja pelada al Sergi perquè es fes un suc. I diuen que el Sergi es va prendre un suc de taronja boníssim i que la Mar va fer un pastís que llavors sí va compartir tota la família. I amb aquest conte volem explicar que les papes i les mames a vegades s'equivoquen i que compartir és tan important com preguntar sempre a la gent i dialogar, parlar entre nosaltres, que segur que és una cosa que esteu practicant molt aquests dies. I vet aquí un gos i vet aquí un gat, que el conte de la taronja ja s'ha acabat.